I la Junta Provincial de Balears de l'Associació Espanyola contra el Càncer ha editat la primera guia nutricional per a pacients oncològics de l'Estat. Hi ha col·laborat el Col·legi Oficial de Dietistes i Nutricionistes de les Balears. Quatre professionals han redactat els consells nutricionals i les recomanacions dietètiques. La guia també serveix per desmitificar algunes falses creences sobre la relació entre l'alimentació i el càncer. Els xefs que conformen l'Associació de Cuiners Establerts de Balears també hi han posat el seu granet d'arena. Ho han fet aportant un total de 44 receptes. Crec que això és una iniciativa pionera a nivell de tot l'estat i esperam que els malalts l'aprofitin, que les famílies dels malalts aprofitin i que sàpiguen com han de preparar els aliments, com han de menjar, amb quina freqüència, etc. I el que hemos querido hacer con todos juntos es que sea una guía que cuando la veas por lo menos no tengas la sensación de que estás malo, porque por lo menos tengas esa alegría y también que te ayude a que toda la familia se anime a comer contigo.